Quilòmetre 1. Quan corro, em sento lliure. M'agrada sentir la tensió de tots els músculs de les cames a la gambada. És una sensació de potència, de poder, la sensació que sóc capaç d'arribar a l'altre costat del món només amb les meves cames. M'encanta sentir el pessigolleig de la suor acariciant-me la columna vertebral, notar com les gotes rellisquen a poc fins a arribar a la zona de l'os sacre. Em fa sentir enèrgic notar el ritme dels batecs del cor al cervell i quan m'acosto a la superació d'una nova marca, miro el cronòmetre, accelero i em demano una mica més a mi mateix. Tinc l'absoluta convicció que ho aconseguiré. 30 segons menys, un minut menys i aquell dia no necessito res més per ser feliç.